Escola Ramon Llull, bon dia. Hola? Sí? Sí, sí. Vols dir que no estoltes? Ah, molt bé, digueu. Sí, que heu deixat un sobre aquí pels nens, que esteu a tope de treball. Molt bé, doncs ja els hi diré. Moltes gràcies, adeu, bon dia, adeu. Noies i nois, acaba de trucar el rei Carnestoltes. Diu que va a tope de feina, que no ha pogut passar ara, però que us ha deixat un sobre. No he aclarit on l'ha deixat, no ho sé, sincerament. O sigui que haureu de trobar aquí a l'escola un sobre que us ha deixat de part seva.